En aquest vídeo us mostrarem com programar un sector en mode AS, Average Speed o Velocitat Mitjana. Per Blunick, un sector és un tram més un enllaç. Aplicarem els següents paràmetres com a exemple. Comencem. A la pantalla inicial del rellotge, amb les tecles Més, Menys, seleccionem el sector que vulguem. Cliquem el botó Stage per editar el sector seleccionat. Canviem el mode amb la tecla Mode i el posem a Average Speed, velocitat mitjana, que és el mode més habitual. A la part superior dreta posarem l'hora de sortida. A la part inferior esquerra posarem l'offset. El quilòmetre inicial del sector normalment és 0. I a la part inferior dreta posarem el temps total del sector, en aquest exemple 30 minuts. Cliquem a la tecla View per configurar els parcials del sector. Cal recordar que el Blunick no borra mai les dades, així que si tenim dades anteriors i les modifiquem, se sobreescriuran. Amb les tecles Més, Menys, podem canviar la mitjana de velocitat de cada parcial. Amb les tecles View, dreta i View, esquerra, ens podem desplaçar endavant o endarrere per veure tots els parcials. Configurem el parcial B, en aquest exemple, a 35 km de velocitat mitjana. I li indiquem que és fins al quilòmetre 10-20. Quan ho tinguem llest, en l'últim parcial, en aquest cas el C, apretem la tecla Calculate per marcar que és l'últim. El Blunick calcula automàticament la velocitat mitjana de l'enllaç. Apretem la tecla Enter per guardar la configuració. I ja tenim un sector programat.